Hola, em dic Irmina, jo soc treballadora social. Fa just 10 anys, aquest any ha fet 10 anys que estic a la Fundació Onada. Vaig començar als SCAPs, al Centre Especial de Treball, amb la Iolanda, les dues fèiem el suport als treballadors del CET. He estat 8 anys als SCAPs i ara fa un parell d'anys que estic a Onada Torredembarra. Aquí a Onada Torredembarra faig una miqueta el treball social i també la coordinació del centre ocupacional. Jo soc treballadora social, he treballat en diversos àmbits d'actuació, he estat en atenció primària, he estat en l'àmbit de gent gran també i després vaig arribar aquí a Fundació Onada i una mica jo crec que al llarg d'aquests 10 anys, a part dels cursos, les formacions i el que puguis anar fent pel camí, que sempre suma i que tot és un aprenentatge, al final crec que el que enriqueix i el que fa créixer és l'experiència. No he dubtat mai del que volia fer i ho tornaria a fer 50.000 vegades. M'agrada molt. Tenia una cosina que s'hi dedicava i una miqueta ella m'explicava la seva pròpia experiència i me l'escoltava molt atenta, amb els ulls ben oberts, i clar, m'agrada molt, és una feina que m'agrada molt. Tant pel tracte amb les persones com després també aquest contacte amb les famílies i aquestes relacions que genera sempre com a referent, com a persona, una miqueta acompanyant i el fet de conèixer històries de vida. M'agraden molt les històries de vida, m'agraden molt les persones i el fet de poder compaginar-ho això amb una feina és molt enriquidor. El dia a dia, a part de l'atenció a les famílies, les tasques més administratives també de la feina, també hi ha la part de programació de les activitats, de gestió de l'equip i també el contacte directe amb els nois i noies del centre ocupacional i del servei prelaboral. Torredembarra és un centre molt petitó i aquí és molt fàcil i es generen molts vincles amb les persones. L'ambient és molt familiar i jo crec que això afavoreix molt que hi hagi un ambient amb més carinyito i és molt fàcil treballar aquí. Els vincles que es generen entre les persones, crec que al ser un ambient més reduït, més familiar, ho afavoreix. Al poble crec que és molt fàcil interactuar i estem treballant molt en la línia de fer sinergies comunitàries, d'obrir-nos, de sortir i fer moltes activitats a la comunitat i també aquest any una mica l'objectiu ha estat obrir el centre a la població, que també vinguin aquí, que ens coneguin, poder ensenyar què fem, qui som, com treballem. Llavors, una miqueta aquest any hem anat en aquesta línia de treball i la rebuda i els vincles, les sinergies que surten són molt maques. La veritat és que sí, hi ha projectes molt engrescadors amb biblioteca, amb Càritas, amb entitats, associacions. És molt fàcil treballar. Què m'aporta la feina? Clar, m'aporta molta alegria. Jo vinc a treballar sempre molt contenta, molt feliç, amb moltes ganes. M'aporta tenir el cap molt despert, tenir sempre idees o coses que podem fer, que podem millorar. M'aporta inquietud, m'aporta molta inquietud positiva. I després també el treball en equip. M'agrada molt el treball en equip, amb companys. Penso que això que és molt enriquidor al final acabar també escoltant els altres i que cadascú proposa i penso que m'agrada molt, és una feina que m'agrada molt. Què trobo a faltar del meu dia a dia? No ho sé, potser a vegades el poder posar també l'stop i gestionar el temps d'una manera, clar, no sé si més òptima, però moltes vegades l'urgent passa per davant de lo important i anem corre per treure la feina i potser suposo que pel camí d'aquestes presses a vegades deixes coses que podries fer d'una manera més pausada i potser sortirien millor. Recordo molt l'entrevista, me la va fer la Iolanda i jo hem estat companyes durant 8 anys i ens hem entès sempre molt bé, hem fet molt bona pinya, molt bon treball en equip i recordo molt aquest moment, aquesta acollida tant d'ella com de la resta de l'equip d'atenció a la persona. Els CAPs, el treball en producció era molt colze a colze, llavors acabes tocant moltes tecles i recordo tenir moltes coses per aprendre quan vaig arribar. Soc bastant realista amb això i no
no aspiro a masses coses perquè penso que el que tinc em fa feliç i llavors estic molt contenta amb el meu dia a dia, amb les petites coses, valoro molt les petites coses. A vegades el somni és continuar com va tot, per mi em fa feliç.